Bones, em dic Gerard Martínez, tinc 23 anys, sóc de Mollet del Vallès i sóc artista 3D, on la meva especialitat és la creació de personatges, ja sigui per videojocs o per animació 3D. I bé, en aquest programa us ensenyaré una miqueta tot el que faig. Bueno, espero que us agradi molt i me'n vaig a dissenyar. Adeu! Aquest dibuix és d'un artista que és molt amic meu, que es diu Javier Benítez. I bueno, el vaig veure que el va pujar a les seves xarxes socials i al seu portfoli i em va agradar molt. Vaig dir, ostres, això és l'estil que a mi m'agrada. I bueno, ara és el projecte que estic en producció. L'aspecte artístic mai l'havia tocat, mai havia tocat un llapis per dibuixar ni res, però sí que m'agrada molt la fotografia i el cinema. Vaig decidir anar al Saló d'Ensenyament i bueno, el vaig descobrir aquest nou món. I vaig adonar-me compte que l'animació 3D combinava totes les coses que a mi sempre m'havien agradat. I bueno, vaig decidir ficar-me cap a dins, amb molta por, perquè com us acabo de dir, mai havia fet alguna cosa relacionada amb temes artístics. La veritat és que m'ha anat bastant bé ficar-m'hi. Aquest món és molt competitiu, és molt difícil, per això has d'estar sempre a l'última, has d'estar treballant cada dia. Penseu que els softwares es van actualitzant cada setmana i has d'estar al dia sí o sí. El problema que hi ha en aquesta indústria és que no és a nivell territorial. O sigui, jo quan inscric en una oferta en Barcelona, no m'inscric a nivell de tota Barcelona, sinó m'inscric a nivell mundial. I per això és tan difícil d'entrar-hi. És veritat que és un sector que està en pleno auge, però hi ha molta competència. Jo sempre començo a partir d'una esfera. Penseu que el programa que utilitzo és com si et donessin una pilota de fang o de plastilina i a partir d'aquí doncs, ja comences a moldejar el que sigui, ja sigui un personatge, un objecte, un escenari, val? Però bueno, jo, la meva especialitat són els personatges i farem un petit cap ara. M'ho passo genial. Treballar d'algú que a tu t'agrada, jo que penso que és la millor sensació que pots tindre. I bueno, jo m'aixeco quasi cada dia a les 6 del matí per treballar i és el primer cop que no em costa aixecar-me a tant d'hora. Jo estic donant classes a l'Escola Creatiu i Tècnic Sabadell i bueno, aquesta és la meva principal feina. Després també estic donant classes aquí a Mollet, extraescolars per gent jove, també de 3D, totalment gratuït. I a part d'això, algunes empreses em contracten per fer personatges o qualsevol altre tipus d'objectes en 3D. Ens trobem a la tenda dels meus pares, que és una tenda especialitzada de patinets. I jo aquí el que faig és, sobretot, tota la part de disseny gràfic i community manager. Tots els dissenys que veieu a les parets o als pòsters, tot això ho faig jo. Less head, more heart. Creativitat. Indiferent. Tres likes, art, esport i amor. L'esport és una de les parts més importants en la meva vida. Bueno, això és gràcies al meu pare, perquè des de ben petit he vist l'esport a casa i jo no practico esport per estètica. Jo l'esport
el practico com a filosofia de vida. Dins d'uns anys, el meu gran somni és poder treballar en una empresa gran. Si és d'animació, m'encantaria Pixar o Disney. Això seria, bueno, un somni fet realitat. I si està en videojocs, Blizzard, per exemple, seria el més top que podria imaginar. O sigui, el meu objectiu, el meu somni, és poder arribar a treballar en un gran projecte i en una gran empresa.